un dels èxits de la temporada teatral passada, el muntatge que ha aconseguit que el jove Pere Riera s'hagi convertit en el tercer director que aconsegueix omplir la Sala Gran del Teatre Nacional de Catalunya, Barcelona, ha commocionat el públic santcugatenc. L'obra se situa al març del 38, en plena Guerra Civil, durant els bombardejos de l'aviació feixista, quan una família mira de resistir sense perdre, però, les ganes de ballar i de riure, perquè quan la vida perilla és quan més ganes hi ha d'exprimir-la. Clar, jo crec que bé, et toca molt i la gent s'aixeca instantàniament, s'acaba l'obra i la gent s'aixeca amb unes ganes de aplaudir i tu sents que estàs a dalt i sents que els aplaudiments no són només per tu, sinó per tota la gent que va morir, totes les víctimes que hi van haver, tota la gent que va lluitar, tots els que segueixen lluitant. I ell va matar algú, no? Quinet. Ja, la van fer plena batalla, seria normal. No ho sé, Quinet, no ho sé, si gairebé no parla, pobre, de fet. De fet, crec que no sent res del que li dic. Ramon, què fa el teu germà? Desespera, Lluia, desespera. Els espectadors han quedat visiblement tocats per una història que no es posiciona en cap dels bàndols, però que mostra dues posicions diferents de mirar i encarar la vida i recrea l'angoixa indescriptible d'aquells que van viure en pròpia pell el que representa estar permanentment amenaçat per les bombes. El públic s'ha fet seva ja aquesta obra i qui sap si marcarà un punt d'inflexió en la història del teatre a Catalunya. Home, jo m'agradaria que aquesta obra, que aquest autor, que el Pere, fos un punt d'inflexió en quant a una manera diferent d'explicar-nos la nostra història i perdre la por a explicar-nos la nostra història, no? Perquè a vegades hi ha una certa por a, no? Ja hem parlat molt de la Guerra Civil, no? Ja s'ha parlat molt d'això. Crec que queden moltes coses per dir de la Guerra Civil, moltes, moltes parts fosques de la Guerra Civil i que... Per què no en podem continuar parlant? Per què les generacions joves d'ara només ho han de llegir als llibres? Per què no? Durant més de 3 hores, el Teatre Auditori ha quedat mut, entregat al conjunt d'actors encapçalats per Míriam Iscle i Emma Vilarassau, que han demostrat una vegada més de l'escenari una complicitat envejable que les permet encara seguir descobrint i posant a prova els seus personatges. Vol néixer ensenyats? Tampoc van néixer ahir. Algunes. Camarada? Mira, vosaltres dos. Callo, eh? No callo, perquè si parlo... No, no, no.